Al preparar aquesta conferència, moltes vegades dones toms, com pots enfocar, etc. I he volgut fugir una mica del concepte més acadèmic de la meva intervenció i entrar en una certa subjectivitat. Perquè finalment la meva especialitat és l'art, les belles arts, i és un exercici molt personal. Llavors intentaré explicar-vos un projecte concret de pintura, el projecte de Santa Maria de l'Alba, i aquest projecte us el vull transmetre com a pintor, com a creador, com a artífex. Atensar-vos al punt de vista, a la problemàtica, a les coses que ens passen als pintors quan ens trobem davant d'un edifici com aquest, o similar. Bé, en primer lloc, situem-nos. A la imatge teniu una vista exterior de Santa Maria de l'Alba. És un edifici barroc, el va dibuixar, el va traçar Fra Josep de la Concepció, un frare carmelità extraordinari que té molta obra arreu de Catalunya, també a València. I el tracista Fra Josep de la Concepció va venir a Tàrrega en primera instància per intentar refer o mirar d'aprofitar l'anterior església medieval que estava mig ensorrada. El campanar va caure al damunt, hi havia una sèrie de desperfectes, quedava petita, i finalment van decidir fer obra nova, fer un gran edifici. I el frare carmelità, la seva manera de fer una arquitectura era una arquitectura barroca, però no tant per la decoració, que és molt austera, és realment molt austera, sinó per l'espectacularitat de les proporcions. A veure. Si anem endavant. Bé, aquí veieu un detall dels planos originals en pergamí que es conserven a l'arxiu de la parròquia de Tàrrega. I aquests planos, si els analitzem, hi ha una sèrie de característiques. És una església amb creu llatina, hi ha les capelles laterals, adosades, i totes aquestes capelles estan intercomunicades. Que això és una de les característiques arquitectòniques de Fra Josep de la Concepció. Hi ha una gran cúpula al presbiteri i quatre capelles laterals per banda que també ordenen les quatre voltes. A veure, anem tirant endavant. Aquesta és una secció, el que passa és que la foto és molt dolenta, però quan entres a dins de l'església, la sensació que tens és la següent. Hi ha uns petits arcs que comuniquen les capelles, que són la meitat dels arcs que defineixen la capella, que alhora són la meitat dels arcs de la volta central, que a la vegada és la meitat de l'alçada de la cúpula, etc. És a dir, que amb un joc de compàs, com si balléssim al compàs, Fra Josep de la Concepció ens fa un crescendo de proporcions realment espectacular. L'espectacularitat de Santa Maria de l'Alba, aquest concepte barroc, l'emoció que provoca és l'espai, el creixement de l'espai. Un espai sobredimensionat, que supera les experiències humanes, un espai que ens trasllada a una altra sensació. Doncs bé, aquest espai inicialment no estava pintat, fins i tot els elements de l'arquitectura, ja ho he dit abans, són molt austers perquè el frare carmelità també, dins de la seva ordre, els seus conceptes, la seva manera d'interpretar, també conduïen amb aquesta actitud dins de l'arquitectura. Ara bé, no hi havia una decoració pictòrica, però sí que hi havia molts elements de retaules a les capelles laterals i també a l'altar major. Retaules de fusta, amb escultura, tots de l'època barroca, d'una certa qualitat, que es van cremar tots per la guerra. També hi havia biblioteca, també hi havia un gran arxiu, la sala del Tesor, tot això es va cremar una tarda d'estiu. El mercat es va situar dins de l'església durant els anys de la guerra. Durant els bombardejos l'església també va rebre, es van ensorrar les voltes de la nau central, però es van mantenir els arcs torals.
Després de la guerra es va refer tot, es va recuperar el que es va poder i va quedar una església despullada amb l'arquitectura, però sense massa elements. Als anys 60 el meu pare va fer algunes intervencions, algunes capelles laterals, un parell de tres capelles laterals de la nau central i la capella dels Dolors. Quan era petit, al sortir de col·legi, dels escolapis, passava per allí, treia el cap i veia el meu pare enfilat allí dalt, amb una llum elèctrica que penjava. En aquella època es treballava d'una manera molt precària, unes vestides de fusta que t'exigien, a part de ser pintor, ser equilibrista de circ, i d'aquella manera ell anava creant uns personatges, uns relats, etc., que em sorprenien. Realment, quan passava per allí ho veia com una cosa màgica, una cosa que m'impressionava. I tot i que era del meu pare. I, a més, em sobtava cada dia, perquè el seu treball era un treball veloç, directe. Cada dia transformava les parets i sense... Un dia per l'altre veies aquell pany acabat, amb noves històries, amb nous personatges, etc. Bé, això són imatges que em van quedar, que em van quedant a dins, etc. Doncs bé, aquesta experiència de petit, quan vaig ser més gran, quan vaig complir els 13 anys, vaig començar a fer de predent al taller de casa. Jo he tingut la sort de ser d'una família de pintors de parets. A casa meva teníem un taller i anàvem a pintar edificis, etc., però en moments determinats el meu pare feia murals al fresc. Après també del meu avi. És a dir, tenim tres generacions d'aquesta professió. I al fer 13 anys em va tocar d'anar a fer de pintor. No és que m'agradés especialment, però mira, és el que tocava. I el meu treball consistia en anar a pintar cases, anar a pintar granges, anar a pintar esglésies, anar a pintar el que sigui, però el meu pare em va insistir en el següent. Diu, mira, sabia que jo volia estudiar, feia d'aprenent a l'estiu, diu, estudia el que vulguis, fes la carrera que vulguis, però vull que sàpiguis que aprenguis bé a pintar al fresc. Bé, no em feia cap gràcia especial, vaig complir el que em va demanar, ho vaig fer, senzillament ho vaig fer. Bé, sí que era interessant, l'ajudava a preparar els pigments, a preparar els morters, a nivellar la paret, a fer estarzits, és a dir, l'ajudava realment i vaig aprendre el que era la pintura al fresc. I us ho explicaré. Mireu, la pintura al fresc, més que una tècnica, és una manera d'entendre la pintura. Consisteix en el següent. En un procés químic que quasi bé és un procés màgic. I el procés químic és aquest. S'agafen pedres calcàries, que són les que volten per tot arreu, de les més senzilles que hi ha. Pedra calcària. Aquesta pedra, amb un desnivell d'un terreny, si les anem amuntegant, podem crear una mena de xemeneia, un forn, i si es cremen, si va tirant llenya durant 3 dies i 3 nits, regulant la flama i amb una tècnica especial, aquesta pedra, que és un carbonat de calci, es converteix en òxid de calci. Es converteix en uns terrossos fràgils. Aquests terrossos s'agafen i es posen amb aigua. Es deixen amerar amb aigua. Segons les prescripcions de la construcció romana, com a mínim 3 anys, perquè tingui la qualitat suficient. Llavors, aquesta pasta, que és hidròxid de calci, barrejada amb sorra, serveix per fer morters. Morters per la construcció, per fer les pedres, etc. Però en el cas de la pintura al fresc s'utilitza per fer un morter i fer l'enlluït final. L'enlluït final és l'última pell d'un edifici, és l'acabat, és l'última operació que fan els paletes. Però, alerta, quan aquest enlluït està fresc, succeeix una reacció química molt singular. Aquest enlluït, que és hidròxid de calci, en contacte amb l'anhídrid carbònic de l'aire, es torna altra vegada pedra, carbonat. És a dir, la pedra, a través del foc, després de l'aigua i després de l'aire, es torna una substància volàtil, tova, i després es torna altra vegada pedra. Aquest és el procés de la pintura al fresc. Llavors, els pintors de frescos aprofitem l'operació última de construcció, que és la pell final del mur, el lliscat final, mentre està fresc i fa aquesta reacció química per posar-hi pigments i aigua. Per posar-hi el més senzill que hi ha, terra i aigua, o bé carbó i aigua. I amb això pintem.
I la calç carbonata es torna pedra i mineralitza aquests pigments a la superfície. És l'única tècnica en què el pigment no porta un lligant, no porta una cola. És la pròpia paret que solidifica el pigment a la superfície. El resultat és una pintura mat, completament mat, d'un color que pot ser molt intens, pot ser molt delicat, pot ser transparent, pot ser molt opac, molt manejable, molt versàtil i d'un gran efecte òptic. Però, a part d'això, també és una tècnica que exigeix treballar al fresc, treballar mentre la paret està humida. I això vol dir per fragments, preparant bé un projecte, etc. És a dir, també condiciona molt. Per això ja us ho explicaré en detall més endavant. Doncs bé, quan jo vaig aprendre amb el meu pare aquesta tècnica, ni fu ni fa, no li va donar cap importància. Vaig estudiar Belles Arts, vaig fer de professor, vaig fer algunes exposicions, etc. I quan tenia, no sé si tenia 32 anys, el meu pare va morir. El vaig perdre. I va ser una sostracada, perquè jo sóc el gran de molts germans, és un moment vital, que et trobes una mica, aquí a la Terra, una mica indefens, perds el pare. I vaig anar recordant, en primer lloc em vaig plantejar què estic fent jo com a pintor. Aquestes exposicions, aquests quadres, tot això m'interessa, no m'interessa, etc. Llavors vaig anar recordant la meva experiència amb el meu pare. Que arribàvem a la furgoneta, en un poble determinat, on hi havia un edifici horrorós, fet una calamitat, i a través de la pintura muntàvem vestides de fusta, 4 llums, i el meu pare començava a pintar, i aquell edifici es transformava. I era una cosa extraordinària. Però, a part de transformar-lo, també recordava els ulls de la gent. La gent que anava a veure cada dia, com jo quan era petit i sortia del col·legi, anava a veure la gent que anava cada dia a veure com l'obra avançava i després, al moment final, quan aquella obra estava closa, i això era una cosa extraordinària. Llavors em vaig plantejar, vull fer un fresc, vull pintar-ne un, però com una necessitat personal, de reviure aquells moments amb el pare, etc. I vaig tindre una oportunitat d'una església de Cellers, del bisbat d'Urgell, que estaven rehabilitant, petitona, Tomadeu hi va ser, i allí vaig tindre l'oportunitat de tornar a fer un fresc. I, ostres, allí vaig descobrir moltes coses. Vaig descobrir que el fresc tenia unes possibilitats de comunicació, que formava part de l'arquitectura, que tenia uns valors que realment m'interessaven. I bé, vaig fer l'església de Cellers pensant que seria una obra única i allí acabava, però em va sortir una altra, i fins que m'hi he anat dedicant. Pràcticament la meva definició és Josep Minguell, pintor de frescos. I dedicar-me a la pintura al fresc també ha suposat molt estudi, recuperar tota aquesta tradició, tota aquesta manera d'entendre la pintura, recuperar els tractadistes, els llibres, etc. Perquè de pintors de frescos no n'hi ha gaires i he hagut de fer una mica aquesta feina de treure-hi la pols amb aquesta tècnica i tornar-la a posar al lloc que correspon. Doncs bé, després de fer algunes esglésies, alguns edificis públics, teatres, universitats, coses, hi va haver un moment determinat que em vaig plantejar el següent. M'agradaria fer una obra on posa en joc totes les meves capacitats com a pintor. No cosetes petites i tal, sinó em vull concentrar en un treball determinat que el pugui madurar, que el pugui elaborar bé, etc. I vaig donar toms, pensava, això, a veure, allí, allà, vaig parlar amb gent aquí, fan aquesta obra, fan això. I al final vaig dir, ostres, però si tinc l'església del meu poble, a 4 passes de casa, tota per pintar. I, en certa manera, vaig descobrir que tenia el tresor davant del nas. I bé, i a partir d'aquí vaig començar a impulsar aquest projecte. Llavors hi havia el rector mossèn Sant Climent i vam plantejar fer un primer mural, però ell va ser intel·ligent. Jo pensava que faria aquell mural i prou, perquè era un mural, 200 metres quadrats, era una bestiesa i bueno, dic, si aconseguim fer això ja serà molt. Però ell em va dir, escolta, aquest mural no hi fem qualsevol cosa. Fes
un plantejament de tota l'Església per entendre realment quin tema hi ha d'anar aquí. Llavors, al començar una pintura al fresc, l'Església de Tàrrega o qualsevol altra, el primer que hem de fer els pintors no és agafar el pinzell, sinó pensar. Pensar. I la primera cosa que s'ha de pensar és el guió. Una església com la de Tàrrega ens ofereix moltes superfícies, totes les voltes de la nau central, les parets del creuer, les voltes del creuer i quedaria el presbiteri. La vista que teniu ara és l'església vista des del presbiteri. Llavors, tots aquests espais requereixen un guió, un ordre. Cada tema agafa una significació segons l'espai que ocupa. Si està a l'altar, o si està al rerecor, o si està a la volta, etc. Llavors, el guió que vam fer aquí és el següent. L'església la presideix la Mare de Déu de l'Alba, que també és la patrona de Tàrrega. I les dues parets del creuer vam posar dos temes relacionats amb la llum de la Mare de Déu de l'Alba, que serien la nativitat i la resurrecció, amb un protagonisme especial també de la figura de Maria en els dos casos. I la volta de la nau central, tema complicat, la història de la salvació, que és el que per tradició s'ha pintat en moltes esglésies, des del Renaixement, antigues, etc., la història de la salvació. I per fer-ho vam agafar les lectures de Pasqua, des de la creació del món, Caín i Abel, i Noé, que és la segona volta, la tercera, els patriarques, Abraham, Isaac i Jacob, i l'última volta és com un arc triomfal que, en certa manera, ja dona entrada a la Mare de Déu, a la Verge a l'Alba. Amb aquest últim arc hi hauria al cantó de la Nativitat l'arbre de Gesè, que és el que teniu a la carpeta, i al cantó de la Resurrecció hi hauria el pas del Mar Roig. L'arbre de Gesè és la genealogia de Jesús i l'últim brot florit és el que sosté Sant Josep, el pessebre, que va amb la barra florida, en realitat aguanta l'últim brot de l'arbre de Gesè. I el pas del Mar Roig és aquest camí de llibertat que va associat també amb la Pasqua de Resurrecció, amb la tomba buida. Quedaria per definir els temes que hi hauria al presbiteri, que encara s'ha de pintar. I els temes haurien de ser temes marians, però encara hi ha un interrogant. Bé, pensar tots aquests temes no és fàcil. No és fàcil perquè s'han d'adequar al lloc. Les voltes no és un quadre, sinó que és una curva amb dos temes confrontats. És a dir, hi ha molts elements i per fer tot això vam fer algunes visites a l'Armand Puig, que ens va atendre molt amablement i donar-hi toms, etc. Amb algunes coses et van fer cas, d'altres no. Perquè, clar, teològicament sobre el paper les coses agafen un significat, però després a l'espai església queden desordenades o el que sigui. És a dir, que la cosa no és fàcil. Després, una vegada fet aquest guió general, cal entrar en cada tema concret. Per exemple, la creació del món. Jo puc llegir la Bíblia, però la idea que hi ha allí, la Bíblia és molt rica. Vull dir, fas una lectura, a més és molt austera. Llegeixes un relat curt, però després comences a exprimir i va sortint suc, van sortint idees, van sortint interpretacions. La mateixa creació del món, hi ha un relat, acaba i després torna a començar un altre relat, dues versions, molt interessants. Llavors, clar, això aquests temes ho parlava amb molta gent, amb sacerdots, amb amics, amb una amiga jueva, la Yael, amb molta gent, i a partir d'aquí vaig fer un altre exercici, que és el següent. Vaig a veure com s'ha pintat la creació del món en diverses èpoques artístiques i anar fent una prospecció d'aquestes interpretacions. Per finalment intentar fer una versió meva, que tampoc és res innovador, senzillament que és la que puc fer, la que em pot sortir. Bé, doncs, tenim un guió general, després un estudi particular de cada tema, i aquest estudi particular tampoc és que hagi fet un gran estudi teològic, sinó que un estudi com a pintor,
visual, d'imatges. I la meva actitud no era substituir la paraula, la Bíblia, ni explicar tot el que hi ha a la Bíblia, no? Voler pràcticament solapar-me damunt de la paraula, sinó al contrari, que la persona que vingui aquí i vegi un tema determinat, almenys desvetllar-li la curiositat o l'interès per agafar la Bíblia i llegir, a veure de què va aquell tema. Bé, l'obra és molt complexa i la manera de fer-la no va ser tot d'una tirada, perquè, bueno, mai això era com un somni fer-ho tot, però vam dir, bueno, el primer mural el podem fer. Vam fer el primer mural, va funcionar, hi va haver col·laboracions, es va poder tirar endavant bé i bé, jo vaig donar la feina per conclosa. Però al cap de pocs dies ja va vindre el mossèn, escolta, l'altre costat, clar, amb un cantó pintat, l'altre, per què no mirem de fer l'altre? I, bueno, hi havia una gotera molt lletja, a més, això s'ha d'arreglar, ho hem de fer. I vam començar a fer l'altre, al cap de 2 anys més, i després ja va vindre la traca final, que són les voltes. A veure, anem a buscar. Bé, en cada fase d'aquestes, la part de pintar potser és la part més fàcil, més espectacular, perquè veus la bastida i es veuen les pintures, però el gran treball és aquell que no es veu, és la gestació dels murals. I llavors, cada tema d'aquests, una vegada està més o menys pensat i elaborat, llavors entro al que serien les qüestions més formals. Com puc explicar cada tema d'aquests? Com el puc situar dins de l'espai? Quins colors es poden adaptar a aquest tema i al conjunt de les bòvedes? I després hi ha una cosa abstracta, però molt fonamental, que és el següent. Aquí hi ha una arquitectura molt bona, l'arquitectura Fra Josep de la Concepció, molt ben construïda, amb una geometria fantàstica. Llavors, els pintors de frescos podem tenir 2 actituds. Una, el cas Barceló-Palma. Ell fa una composició, un color, un concepte, contraposant-se completament a l'arquitectura. I a més és molt valent. L'arquitectura gòtica vertical, ell la contraposa amb una composició horitzontal i fa un concepte barroc amb volums, etc., dins d'una arquitectura molt espiritual, molt vertical, que és la del gòtic de Lleida de Palma. Clar, la contraposició és una lluita entre arquitectura i pintura, és un conflicte, etc. Jo soc més convencional. Jo, en aquest cas, i en general, el que procuro és sumar amb una arquitectura magnífica la meva pintura. I aquesta suma dona com a resultat, en primer lloc, que la pintura guanya molt, perquè la sustentació, el marc, és molt bo, i després, si la pintura és correcta, et fa veure l'arquitectura, te la fa descobrir. Quan no hi havia res a l'església de Tàrrega, l'arquitectura no es veia, no es percebia, ni gran ni petita. Faltaven alguns elements que te la fessin mirar. I a través de les pintures, una cosa que hem notat és una certa percepció, un cert apreci de l'arquitectura barroca de Santa Maria de l'Alba. Doncs bé, a part dels estudis de color, etc., també l'estudi de la geometria de l'arquitectura de l'edifici és essencial per fer la composició geomètrica de les pintures. I d'aquesta manera tot forma com un engranatge, una màquina. Després, en quant a la manera de pintar, la manera d'afrontar-ho, què he de fer jo com a pintor per intervindre en un edifici barroc, més de 20 metres d'alçada, unes voltes que fan uns 100 metres quadrats cada una, etc. Només hi ha una sortida possible. M'he de convertir en un pintor barroc. Si he de sortir viu, de fer una arquitectura barroca tan potent, tan bonica, etc., l'única sortida possible és estudiar les estratègies dels pintors barrocs, agafar un avió, anar cap a Roma, començar a veure sostres, voltes de Roma, fer-ne les meves interpretacions, treure les meves conclusions i a partir d'allí una pintura que realment funcioni amb l'arquitectura. Clar, els pintors de frescos no treballem a l'estudi, treballem a les obres, a cada edifici. I cada edifici t'exigeix
una manera de parlar, un llenguatge, unes proporcions, una actitud, una manera d'interpretar. I Santa Maria de l'Alba exigeix molta energia, molta garra, molta activitat, molt atreviment, també molt atreviment, perquè, clar, si no, un mural de 100 metres quadrats, si no hi poses una mica de vitalitat, aquell mural es perdria, quedaria... Bé, no es veuria res. Llavors, amb aquests criteris, ve tot aquest món més interior dels pintors, que és la creació. La creació és molt especial. És començar amb un full en blanc i un llapis i dir, bueno, i una solitud terrible, però a partir d'aquí, a partir d'unes primeres ratlles van sortint coses. Aquí hi veieu Caïn, una taca vermella a terra que és Abel, la sang que clama des del terra. Dos arbres, un... No, només n'hi ha un, no? És que no ho veig. Sí, és un arbre sec, que és simètric a l'arbre del paradís, que és un arbre florit. I la terra s'ha de treballar. Al paradís vivien molt bé, tot queia, les fruites que hi ha dels arbres, etc. Aquí, l'home, a través del coneixement, s'enfronta a la natura i ha de treballar, ha de cultivar l'arbre, l'ha de regar, i aquí hi ha uns estris de pagès, un arreu a dalt, i també hi ha uns corders a l'altra banda, que són els ramaders, les dues cultures de Caïn i Abel. Els colors, els elements agrícoles, els arbres, etc., les pedres, són de l'Urgell, són de Tàrrega. Perquè, en certa manera, és com si l'edifici transparentés el paisatge que hi ha fora. A veure. Bé, un altre dibuix, els animals, l'Arca de Noé. Vaig mirar alguns llibres medievals i trobava molt bonic, molt divertit, tots aquests animals encaixonats amb una arca que era transparent i ens deixava veure els animals que hi havia dins. Tot aquest moment de la creació és molt lliure, molt deixat anar, molt de divertiment. Aquí, pensant al Pas del Mar Roig, vaig fer un viatge llarg, molt llarg, vaig passar 24 hores amb avió i aprofitava totes aquestes hores amb un quadernet per anar dibuixant i pensant. I aquí pensava com podia ser aquest Pas del Mar Roig dins del llunell de la volta, de la curvatura d'arrencament de la volta, com podien... En fi, anava pensant les meves coses amb una llibreta i un bolígraf. Així comencen a néixer els murals. La figura de Caïn és un home que pateix per ell mateix. No li convé un càstig afegit. El patiment ja el porta sobre. Però, alerta, aquí no pensava tant en el patiment de Caïn, pensava en el patiment del pintor. Perquè aquesta figura, a la pràctica, l'havia de pintar amb 3 vestimentades. I llavors, clar, com ho faré jo per pintar el cap, després pintar el cos, després pintar les potes i que tot això funcioni? Doncs bé, has de pensar estratègies. L'estratègia és sobreposar unes branques d'arbre que em permeten fer uns talls significatius a la figura i m'alliberaven com a pintor després per poder treballar més descansadament. Els corders. Bé, és agafar aquarel·la, tinta i uns animals que tenim tants propers, doncs dibuixar un petit ramat. Això són estudis que després van agafant forma. Això és un plantejament de les voltes, el Pas del Mar Roig, l'arbre de Gesé, que no ho tenia massa clar, confusió, a vegades taques de colors. En aquest cas els temes els deixo més de banda i penso més en les taques de color, amb el conjunt, amb l'efecte escenogràfic que faria la volta. Penseu que cada volta d'aquestes fa 100 metres quadrats. Des de baix sembla que en tinguin 7 o 8 metres quadrats, perquè es veuen petites, però des de dalt la superfície no s'acaba mai. És una cosa molt exagerada, la percepció que tens des de baix i la percepció que tens una vegada ets dalt. Bé, temes ja més elaborats. De dibuixos en faig a centenars. Aquest és el pas, una altra idea, pel Pas del Mar Roig. I finalment, quan les idees ja van agafant forma, quan em vaig aclarint, creo unes maquetes tridimensionals, perquè aquesta pintura
en realitat no és una pintura plana, és una pintura que es curva, i llavors els temes queden confrontats i van de cara a cara i tenen un arrencament, hi ha una part de dalt. I llavors faig aquestes maquetes i en aquest cas podeu veure una part que a mi m'agrada molt, que és compartir el projecte. És a dir, el projecte no és una cosa tancada meva, sinó que m'agrada compartir-lo amb molta gent. I llavors, en el cas de Targa i en molts altres llocs, procuro sempre fer exposicions o fer algunes xerrades, etc., per fer participar tothom d'aquest moment tan especial de la creació artística i també perquè després, quan veguin les pintures, no s'espantin. És a dir, també és una oportunitat per entrar a fons, per entendre el significat i entendre tot allò que faig. No m'agrada fer un projecte conclusiu, tancat i precís. Perquè llavors, com a pintor, el que faria seria de plotter, és a dir, com una impressora gran que ho faria allò que ja està prescrit, gran. Si fes això, seria una pintura al fresc com molt tècnica, no? Ja ho tinc fet en petit, ho amplio en gran. El meu plantejament és un altre. El meu projecte és una carpeta, on hi tinc fotografies, hi tinc dibuixos, hi tinc anotacions, hi tinc taques de color, hi tinc alguns plantejaments bastant globals, però sempre procuro deixar espai per l'experiència del moment, per la sensació directa de l'arquitectura de cada lloc, per la llum de cada lloc, per l'emoció de cada lloc. La pintura la creo finalment a les voltes. No és una ampliació, és una generació. El projecte m'ajuda, és com un mapa que tinc guardat amb indicacions. La meva carpeta és un mapa d'un viatge, però la pintura real al fresc mereix viatjar. I viatjar vol dir descobrir coses noves, vol dir perdre't, vol dir tirar endavant, tirar enrere i finalment arribar a un lloc que a vegades no saps on arribes, perquè els viatges et van conduint, vols anar a un lloc i al final, com la vida, no saps on vas a parar. Doncs bé, quan tinc aquest projecte, que en realitat és una carpeta, aquest mapa de viatge, aquest full de ruta més o menys clar, comença l'obra. Ara us explicaré, doncs, la creació del mural. Bé, tota aquesta fase és la més complicada. Aquests paperots, aquestes idees, aquestes divagacions. És com la gestació d'una criatura. Són mesos, lentament, es va fent la criatura, fins que un moment la mare ja té la criatura dins i la sent i la té. Doncs als pintors de frescos ens passa igual. Arriba un moment que el fresc ja el tens al cap, ja el tens fet. I necessites parir-lo. La gestació és molt lenta, és pas a pas, te'n vas fent la idea, etc. Però després el part és un moment físic molt intens, d'hores, però el fresc surt. Doncs bé, anem de cara al part, anem a la sala de parts. Bé, això serien alguns detalls d'aquestes maquetes tridimensionals, on els temes es van corbant, van agafant formes, van relacionant. Bé, la primera fase, ja a la part executiva, és dibuixar els cartons, a veure com anem de temps, 54, vale. Dibuixar els cartons a tamany real. Les bastides no permeten una visió, no deixen espai pel càlcul de les proporcions i llavors el dibuix s'ha d'elaborar prèviament. És una cosa com molt racional, molt matemàtica, molt precisa i exigeix una preparació prèvia perquè el que us he dit abans amb la figura de Caín, et cau amb una vestimentada i el dibuix no el pots controlar. A part d'això, el fresc exigeix molta celeritat, només pots pintar durant unes hores i això t'obliga a portar el dibuix preparat perquè el dibuix és complicat, porta molta feina a definir i tirar endavant enrere. Bé, la primera fase consisteix doncs, en fer els cartons, que és el dibuix a mida real, i aquests cartons després es porten ja a l'obra. A veure. Comencem l'obra. La bastida. Es fa aquesta gran estructura que en realitat és el meu taller, és el meu espai vital, i serveix per atensar-me a tots els racons de l'arquitectura. La bastida és un espai molt especial. M'agrada dibuixar-la, dissenyar-la, pensar-la per poder fer correctament l'obra
i a dins hi tinc de tot, aigua corrent, llum, els morters, la grua, en fi, és un artefacte que em va tensant a tot arreu i és com viure com una vida eremítica, perquè vius allí dalt a part del món, i t'aïlles. I allí només tens una cosa, la pintura, la paret. Mires i tens la paret. I el teu món allí és el que vas creant amb la pintura. Si gires enrere, hi ha el forat, la mort, el buit. És a dir, que allí només hi ha pintura, és un món a part, és una altra realitat, això, les Bastides. Mireu, per explicar-vos com vaig treballant, el més pràctic seria que us expliqués una jornada. Això és com preparem la paret, amb el morter de calç. Primer hi ha un primer nivellat que fan els paletes i després l'anivellat final ja el fa jo. Aquests són el cartó dels corders que hem vist abans, ja dibuixat a escala. I llavors una jornada d'un pintor de frescos consisteix en el següent. Llevar-se d'hora, vestir-se de pintor de frescos. Perquè és de les professions que t'embrutes més de totes les existents. La més bruta. I dins del ram de la construcció, perquè moltes d'aquestes obres les faig dins del ram de la construcció, com que ets el més brut, ets el de l'escalafó més baix i més humil. Una part, quan vaig fer els frescos de la Diputació de Lleida, el primer dia d'arribar, vestit, a punt ja de treballar, etc., em va agafar el cap d'obra, em va cridar en castellà i em va ordenar que descarregués el camió de sacs de Portland. Jo m'hi vaig negar i dic, escolti, jo no soc... No em vinguis amb cuentos i vés de pressa. O sigui que el veure't tan brut dins de l'escalafó de la construcció és la part més baixa. Això també pels artistes va bé perquè és com una certa lliçó d'humilitat. Ens posem aquestes vestes, es puja dalt de la vestida, que 20 metres, quan arribes dalt ja treus un pam de llengua. A l'estiu feia una calor terrible, de bon matí aquí estàvem amb una temperatura que suaves, i es tracta de mullar la paret, rascar-la i començar a aplicar aquella pasta blanca que és el morter de calç. La paret veieu que està quadriculada per poder-hi situar després els dibuixos. Es va llisant. Això ho faig jo mateix, perquè m'agrada controlar la qualitat, l'acabat, la humitat, etc. Es va llisant el fragment que pintaré en cada jornada, perquè he de pintar mentre aquest morter està fresc, en 3 o 4 hores. La paret ja està ben allisada, es calca el dibuix sobre el morter de calç i a partir d'aquí tinc 3 o 4 hores per pintar, a la millor 5. Depèn. Es comença a pintar amb colors i aigua, mullant la paret, i al començament és molt desagradable perquè està molt saturat d'aigua i, en brutes, vas entonant, vas perfilant, etc. Però a mesura que la calç carbonate, el pigment queda fixat d'una manera especial i la qualitat de la pintura augmenta. Hi ha un període molt curt de temps, que és mitja hora, on el carbonat es forma i llavors és el moment en què s'ha de rematar la pintura. Tens mitja hora per donar les pinzellades claus. Aquí veuríeu ja el fragment acabat. Bé, això és la feina diària. Clar, una setmana s'aguanta bé. Puges amunt, puges avall, 100 quilos de morter, piques, rasques... 2 setmanes ja comença... Però clar, 3 mesos ja... És com una marató. És com aquell que corre 100 metres, doncs la pintura i pinta un quadre, la pintura al fresc és una marató. Exigeix un cert esforç físic i també mental, molta dedicació. Bé, a partir d'aquí ja heu vist més o menys la feina de cada dia. Els estris són pigments minerals compatibles amb la calç i els que utilitzo són el blanc, que és la mateixa calç, carbonatada, el blanco San Giovanni, que és calç, de fet. El negre és el negre vinyes, és sarments de vinyes carbonitzades. Després hi ha una sèrie de terres relacionades amb el ferro, òxid de ferro, que és els ocres, les terres sienes, els vermells del Vesuvi, Pozzuoli, Herculano o l'Almagre d'Andalusia. Els verds són òxids de crom. Bé, la cosa és molt miserable. Vull dir, els trastes és això. Són 4 tasses i uns pinzells. En fi, és bastant
I això és l'espai de dalt, de les voltes, i la proporció, aquesta muntanya invertida que són les voltes. Aquí estic pintant la creació del món, la lluna. Home, 15 dies treballant així també és pesadet, perquè estàs, clar, primer fica el morter, després pinta, és una mica incòmode, però bé. Bé, més detalls de com es va confegint. Sempre heu d'entendre la idea aquesta de la jornada, que no pots entonar tot el conjunt, sinó que t'has de concentrar en un fragment concret i anar-lo, quan fas el següent, intentar buscar sempre una unitat, una continuïtat de colors, de textures, de sensacions. Això és el meu món. Això és les bastides, els cables, les plataformes, els estris. Les veieu bé, les diapositives, o queden massa? Sí? Bé, això era la figura de Caín i les condicions en què es pinta. Les pintes amb un baixant de la bòveda, amb una mènsula que sobresurt, penjat. Això és el fragment de baix, o sigui, tot a trossos. Contrasta molt les parts que estan pintades i acabades amb les parts blanques que encara has de pintar. És una cosa molt radical. I aquí hi ha la figura més o menys acabada, fotografiada des de baix, aquest Caín, i com podeu veure, les branques m'han servit per anar fent les successives parts. Aquí estic pintant un elefant. Un elefant és la feina del matí, amb broxa grossa i a l'ataque, vull dir, és una feina que... Clar, amb això al fresc has de treballar en poques hores, has de fer molt esforç físic, ho has de fer per jornades, intentar que lligui tot. Llavors, aquí et pots espantar. Quan vaig començar el primer dia de Santa Maria l'Alba, les cames em tremolaven, perquè dius, bueno, estic començant una cosa amb un edifici que té una història magnífica, que per mi em porta molts records, moltes emocions, i, ostres, quin compromís, no? Agafes el pinzell, poses allí i et tremola tot. Però llavors t'has de convertir una mica, t'has de tornar una mica bèstia, és a dir, vinga, tu, deixem les històries, endavant. I tots aquests reptes de la pintura al fresc, pots agafar dues actituds, espantar-te i començar a retocar, agafar inseguretats, etc. O si no, de dir, vinga, endavant. Omplir-te d'energia, una actitud molt positiva, has de ser valent. És com una lluita i has d'anar allí a vèncer. I la pintura del fresc t'exigeix això. S'ha de pintar com aquest elefant, no? La broxa grossa, pinzellades i vinga. I al final les coses surten bé amb aquesta actitud, surten bé. Perquè el fresc, en certa manera, t'ajuda. Mira, això no ho digueu, però és molt fàcil pintar el fresc. Perquè els colors, per exemple, els pigments, posa'ls com els posis, sempre queden bonics. Com que són colors naturals, sempre queden fantàstics. Llavors ja hi ha molt de guanyat. És una pintura que ja té molt de guanyat. Bé, això serien moments del treball. Moments del treball, jornades i jornades. Bé, el conjunt, de moment, hi ha uns 800 metres quadrats de pintura al fresc. Això és com comencen les primeres pinzellades i a partir d'aquí la jornada es va acabant. I res,